Dones d'aigua que amaguen secrets de la Calderona. Un bandoler que recorre el Benicadell. I la reina mora que atresora la llegenda del castell de Xàtiva. Protagonistes de Llegir en valencià, paisatges de llegenda. El primer llibre, La cara del moro d'Alacant, diumenge 22 de juny, gratis en comprar Levante, el mercantil valenciano. Ara Llegir en valencià, més fàcil que mai.